Quan vaig entrar en el seminari, me pensava que sabia quina era la feina d'un capellà. Qui m'havia de dir que com a rector hauria de canviar bolquers, preparar biberons i mirar de posar pau a la família de na Lourdes. Una dona que tota la vida ha criticat ses veïnades i que ara és ella qui se sent criticada per tenir un fill homosexual. I això que encara no sap que l'han fet de padrina. Don Lluc, ja sabeu això d'en Joan. Tan bon al loc com era i tan bé com li quedava l'Alba quan feia d'escolanet. Magdalena. Mireu que li agradava posar-se a l'Alba. Clar. Massa i tot. El disgust que li ha donat a sa mare per poc la mata. Mantinguem abastament. És millor que en lloc de tiar foc. Ajudem aquesta família perquè se reconcili. Ja vos podeu imaginar què dirà de tot això don Cristòfol quan ho sàpiga. Entenc sa culpa. I del perdonau? Mirau com teniu la parròquia. Un nin abandonat. Ara això d'en Joan i per paga, en Puput que s'ha anat a viure a na Cecília, en pecat. Però qui vos ha dit que en Puput i na Cecília visquin plegats? I ho sap tothom. Aquest dos no s'amaguen de res. Hi ha res més que hagi de saber? No. Sabeu que va ser en el llit de na Lourdes. I en so sifoner. I així, la seva mare, la Lourdes, els va trobar allà raca-raca. Dins el seu llit. Bruts. Que cadascú faci el que vulgui en la seva vida. I qui és l'altre? He sentit a dir el sifoner. Aquell repartidor que es com un armari d'ample. Aquell. Se'l cerca forts, en Joanet? Xt, ei, però s'ha d'estar una mica sonat per anar a fotre un clau al llit de la mare, per calent que vagis. Podré fer un cafè tranquil o també vosaltres me voleu amargar de matí? Seu, seu. Ei, Joan, que a mi se me'n fot, que siguis gai. Mira, és més, estic més content perquè així tinc menys competència amb les dones. Ara ja estic més tranquil. Escolta una cosa. Hi ha una cosa que jo no acabo d'entendre dels gais. Calla, Nerot. Alerta que dius que aquest és un negoci decent. Escolta, com és que havent-hi dones tan espectaculars pel món? Perquè mira que n'hi ha. Però Freds és un home. Fra Pupú, per favor. Què passa? Vull saber. Sap que m'estim més una tila. Una tila de masteta mare. No està tan pagueït de fer-li patir d'aquesta manera, brut? Mo mare no pateix per mi, pateix per allò que diran ses veïnades. I no passeu pena, perquè no me tornareu a veure. Que tornes a l'armari? M'han fet fora de ca nostra. Ben fet. Dona, engegar un fill de qui seva, no? Escolta, jo et faria un lloc a ca nostra, però... 3 són multitud. Ja trobaré qualque cosa. Segur que sí. Bé, Joan, jo me'n vaig perquè tinc una feineta. I a tu, Floreta, et donaré una raó perquè em trobis a faltar. O sigui que és vera? Aquests dos al final s'entenen? No sé on arribarem. Llàstima que hagis de partir, que si no... Pere, sí, sóc jo. Trobo fatal. No, mira, un mal d'esquena que no puc ni caminar. No podré venir a treballar, Sí. Gràcies. Apunta'm això i el rebentat, en Joan. Aquí no s'apunta res, Puput. Tu què mires? El meu home, el meu. M'has sentit? Sí, tranquil·la, que no és el meu tipus, No, Cristòfol, no passava això. Tanta modernitat, Déu meu, tanta modernitat. No s'hi farà acabant la moral. Sodomites a la meva parròquia. Bon dia, don Cristòfol. Bon dia. A què? Tu!
Tu! Esteu bé, don Cristo? Allà, punta de la mia. Satanàs! Jo no tinc per què estar empagueit de res. Calla, calla, que jo te vaig batiar i te vaig donar la primera comunió. Mira com ho passes. I ta mare, que se morirà d'un disgust. Una dona de missa diària, amb un fill, Homosexual! Sí, ja ho podeu dir homosexual i ja ho podeu assumir perquè jo no penso canviar. No, i no canviaràs, perquè ta mare i jo te farem canviar. Mal sigui a garrotades, que m'has sentit. En el poble no se xerra d'una altra cosa. Deus voler dir que tu no parles d'altra cosa. Però és que aquí no havien tingut mai cap d'aquests. I en Marc, el fill del sabater? Aquest també és homosexual? Bé, però aquestes de son magre. Ja basta, eh? Jo pagaria per veure-li la cara a Lourdes. La vos imagineu? Allà, a la porta, amb aquells dos, en el seu llit despullats, dali que dali. Si feis servir fils de colors diferents, vos quedarà encara molt més alegre. S'ho mereix per xafardera. Tota la vida xerrant de la vida dels altres. I d'ara, que aguanti el seu fill gai. Però també és gai. Lourdes. Passa. Seu, per favor. Ja està. Així que tenim un gai a la Roca. I què? Que oficialment ja som un poble cosmopolita. I pareix que no n'haguéssiu vist cap mai? I en Marc, és fill de Zapateca? En Marc és de Son Magre. I en Joan és dels nostres. Dels teus voldràs dir. Concreta, tiena, concreta. Però tu no parles sempre de defensar les minories. És cap minoria, és un. Com tu diguis, però després no et queixis si et diuen que ets un reaccionari. Reaccionari! Tianet, jo som un progressista de dalt a baix. I tu ves alerta, que pel camí que dus acabaràs sent un número a la llista de desocupats. Jo només dic que encara que sigui gai, en Joan és un home amb tots els seus drets. Què vols que passi? Que li donis la medalla en el mèrit civil? No, però que el defensis. La seva mare l'ha engegat de casa seva. I don Cristòfol ja s'hi ha fuat en sa boina. Una altra víctima d'aquesta guarda de papistes intolerants. No, ja és Can Joan. Ara? Sí, ja hauries d'haver tornat. Mostraré en aquests que és fer una obra de caritat. Nervera, petit. D'en Lluc se pensa que això de cuidar un infant és una cosa fàcil i me deixa tota sola i jo no puc en tot. On és, per cert? Jo n'ha de ser a missa de 12 i crec que després havia de conversar amb en Joan. Ah, ja he sentit que ha hagut revolució. Ni que fos res de l'altre món, ser gai. Jo només dic que na Lourdes li ha demanat a don Lluc que miri pel seu fill i que intenti curar-lo. Curar-lo? Magdalena, l'homosexualitat no és una malaltia. És una opció sexual tan normal com qualsevol altra. Molt normal, tampoc no ho és. Aquesta edat tampoc és normal i en el capellà no li diu ningú res. No se pot comparar. Amics, amigues, veïnats, veïnades, la Roca està d'enhorabona. Què vols dur en l'autopista? Vicent, deixa anar d'autopistes, que nosaltres no anem de tantes carreteres. No, Vicenç, no ets l'autopista. Mos ha de visitar el papa. Abans calaria foc al poble. Colau! Saps si m'escoltassi o m'he deixar-si-ho parlar? Idò, vinga, colabat, que ja ha d'anar a obrir la botiga. Avui és un dia històric per la Roca. Sant Jeroni de la Roca. Quina paciència, senyor. Avui és un dia històric perquè aquest Ajuntament puja al tren de la tolerància i de la defensa dels drets de les minories. De què collons vol dir? Vos vull anunciar que jo, Nicolau Sastre, batlle de la Roca, oficiaré el primer casament gai en la història d'aquest municipi. Era això! Per això no me'n volies dir res, pervertit! Avui dormiràs ensocat, ensocat! Bàrbara, per favor. Vale, però aquest animaló no té culpa de res. Atenció, atenció! Aquest poble té un veïnat gai, en Joan, el fill de na Lourdes. Però aquell no era homosexual. I en Joan se vol casar.
Així que vos demanaria a tots unes fortes mamballetes per ell i per aquest Ajuntament, per lluitar amb valentia pels drets de tothom. Colau, i ja hi ha data pel casament? Sí, bé, encara no, queda qualque punt a negociar. Però en Joan se casa, com que jo nom Nicolau Sastre. Que no me casa, he dit. Però tu tens el lot, no és vera? Sí, però només fa un parell de mesos que n'han plegats. Més que de sobre. Mira, tot està organitzat. Serà l'Ajuntament i jo oficiaré la cerimònia. I si voleu, fem venir una banda de música, que es val la té bon, s'ho explicarà als trempats. Amem. Quina et separa de la frase no me cas que no enteneu? Joan, aquest és un ajuntament laic i progressista. I cosmopolita. I això què hi té a veure amb mi? Ramem, tu ets gai, no és vera? Sí. I tens el lot. Era manco. I no t'has de casar. Que no m'hi vull casar, que no estic preparat. Au. No estàs preparat per estar casat, però per fotre un pinyol en el llit de ta mare, sí. Joan, espera. Espera, Joan. M'escolta. Pensa-t'ho. Va, vinga. Ho xerres en la teva lot i mos deis coses, eh? No pens canviar d'opinió. Però, pensa-t'ho. Fes-me aquest favor. Sense cap compromís. D'acord. Colau, que gràcies per tot això. Endavant. Això sí que és una alegria. Mare i filla plegades. I una casualitat, perquè just ara cercava la paràbola del fill pròdig. Ja sabeu, aquella que parla... Sí, preciosa. Però escolteu, que ja heu començat el tractament d'en Joan. Lourdes, no és un tractament. Bé, digueu-li com vulgueu. Però, seran pastilles o l'hauré d'enviar a fer exercicis espirituals? Mare, per favor. Tu calla, que fa anys que sabies això del teu germà i no m'havies dit res. Tenir fills per això. Que ho veus del Lluc. Farem una cosa, digueu-li que vengui a parlar amb mi. Que passi per aquí o per que nostra. D'acord, com més pret millor. I una altra cosa. Vos volia demanar perdó a vosaltres dues i en el teu fill per això que va passar ahir amb don Cristòfol. L'espectacle que va fer enmig del carrer amb el teu fill no se tornarà a repetir. La llàstima d'en Lluc. És que no el topàs més fort. Mana? Anem, reina. Molt bon dia. La llei és ben clara. En aquest país els homosexuals tenen dret a casar-se. Hola! I Anet, vés-te'n a prendre per cul. Val, així com estan ses coses, no sé si convé. I de la merda. Com tu diguis. Tu diràs el que vulguis, però m'agradaria veure què faria si el teu fill fos gai. Faria el mateix. Amb els homosexuals, molt de respecte. Si en David ho fos, no estaria emparentat en sos corps. La cosa és que el seu fill està casat amb una neboda de la Magdalena, que és una dona fina. Oh, mare meva. Així és com ha de ser. No homes entre homes. Que nostre Senyor Jesucrist ho va dir ben clar. I on és que has escrit això, Petra? Perquè l'Evangeli no en diu res. Encara que tant d'apòstol plegat fa que pensar, eh? No plastomis, brut. Colau, no els pots casar. Va contra natura. Que els capellans i les monges no se puguin casar. Això sí que va contra natura. Petra, no me convenceràs. Jo no. Però per ventura na Bàrbara sí. Això sona amenaça. No, jo només dic que van de defensar els drets dels altres. Miris pels teus, Colau. Perquè que jo sàpiga, na Bàrbara no t'ha llevat la prohibició de jugar a la partideta. Oh, sí. Primer amenaces i després xantatge. En sou tots testimonis. I no ha fet més que començar. Espera que agafi força. Sense. Petra, el progrés no l'atura ni Déu. Això ja ho veurem. I anem que jo més que un cafè apareix un niu d'acord.
Ja venc. Web, Joan. Que bé que has vengut. Mireu, don Lluc, jo he vengut perquè ma mare m'ha obligat, però podeu estar ben segur que digueu allò que digueu, jo no deixaré de ser qui som. Perfecte. Perfecte. Ara no m'amollareu cap sermó. No. Clar que no. Però espera que t'he de mostrar una cosa. I tu què fas aquí? Tot just s'acaba de dormir. Estava esgotat, pobret. Aquest és el vostre infant, o no? Els que varen deixar a la porta de la rectoria. És fill meu. Teu? I qui és son pare? No deu ser vos. No és ell. I qui és? Tanes. Com que tanes? Alguna cosa haurà de dir? Va ser cosa d'una nit. Una festa, un parell de beures... I un bombó de regal. Però tu en què putes pensaves? En el mateix que tu quan vares ficar sifon energit de mo mare. Calma, per favor. Era per això que volia que venguessis. Per trobar una solució a tot això. Ma mare te matarà. No hem de ser pessimistes, L'única cosa que hem de fer és parlar amb la vostra mare. Si vos sembla bé, jo hi puc ser i intentar que no hi hagi complicacions, que tot vagi bé. I si fugim? Que mires? Ah, no, com que d'ençà que han sortit de missa no has piulat, te passa res. Bon dia a totes. Bon dia. Me passa que estic casada amb en Colau, si t'apareix poca cosa. Bàrbara. Quina tensió, Déu meu. Però ja veuràs com t'anirà de bé, el ganxet. A mi me relaxa molt. Dóna'm una escopeta carregada. Llavors sí que quedaré relaxada. Au, va, començarem. Feis el favor de seure, eh? Aquí teniu més material per si vos fa falta. Digueu. Bon dia, Lourdes, som en Lluc. Ai, don Lluc, que ja heu començat el tractament. Més o manco. Convé que vinguis a la rectoria. Un caparrotat en casar fill de queixa. I jo no em puc donar passada. Però... Ha de ser ara? Sí, ara bé, tot d'una que puguis. Ara ja no basta en ser homosexual. Ara també n'han de fer un espectacle. D'acord, vendré tot d'una que pugui. Però abans he de fer una mica de teràpia per aquí. Escolta, tu no vols dir res? Idò sí. Au, va, començau, Que el ganxet va molt bé pels nervis. Vos veig una mica alterades, Vos haurien de treure de fora. A tu i en el teu fill terat. Sou sa vergonya del poble. Sí, i qui mos engegarà? Tu o sa moneda del teu home? Ja n'han tingut abastament. El meu home no és cap moneda. No, és un moneot, un paràsit i un vividor. I a mi és la veritat. Ja m'agradaria saber com és que té tant d'interès en el meu fill. Què vols dir? M'apareix que vol dir que en Colau o és gai o és homosexual. Coloma guapa, vol tancar la bocata. En Colau és un home de cap a peus. Me sents? Sí, com el teu germà. Per això van plegats per tot. Són cul i merda. Com? Basta, pois del favor, Jo, si fos tu... Men, si tens coratge de tornar-m'ho a dir. El teu home és una mitja merda, el teu germà una paparra i tu, una xafardera amargada. Per favor. Veuràs? No, mira què? Vols estar quieta, Victòria? D'heu estat un ganxo de coses de mico. Se pot saber què vos passa a tots? Sou talment animals. A mi no me miris. No, dona, si la culpa està meva per ficar-me on no me demanen. Sí, Victòria, la culpa ha estat teva, però per no haver-les fotut en el carrer, tot d'una. Com se nota que no sap de què parla. Oh, quan aquestes dues s'averaen, val més fer-les lloc. Sí, clar, i que se matin, molt bé. Hola. Va bé, don Cristòfol. Sí.
I qui t'ha fet aquest ull de vellut? I dona, Lourdes, una feligresa vostra. Ai, men que els ensenyau a l'església, eh? Mira bé això que dius, perquè som prou gran com per pegar-te dues becodades. Més violència. Blanca, no el provoquis, que no veus que ell no en té cap culpa. No, la culpa és d'en Colau. I qui no l'ha fet ara, aquest bolxevic de tercera? En Colau proposa casar en Joanet amb el seu al·lot. I figureu-vos, na Lourdes, el disgust que du. O sigui, que el teu batle vol fer un casament gai. Pot ser. I a dins el meu poble. Don Cristòfol, el poble és de tots. Que me fois mal. I més pau que te faré encara, i més que te faré. Vinga, passa que no me dois. Vinga, ara no t'ho Quin home. Els anys que té i mireu quina força. Ai, sí. Estan tots sonats. Sonats. Ja m'has empipat, eh? No me'n pegau, però no m'ho encara vendrà. Ai, calla, Cristòfol. Va, moguis, bàmbol! Que me fois mal. Colau! Colau! Vinga, fill de Satanàs! Sos, baixa, si tendallons! Ai, tal la sort, que m'arrebassarà Soraya! Calla, burgès, que no som més que dos burgesos acomodats! Això sí que no! Burgès no! Escolta, Colau, aquesta aberració de casament que t'has inventat no se farà! Ah, no? No! I qui m'ho impedirà, la conferència episcopal? Jo t'ho impediré! Me l'hagi de calar foc als ajuntaments! Aquí el tenim! L'esperit de la Inquisició! Colau, que Sant Jeroni de la Roca no és un bordell! Ja he sentit el missatge, ara em podeu mullar-me. Que seré en Joan, se posi com se posi. No me provoquis, Colau, no me provoquis. Què me farà? M'excomunicarà. Colau, no te'n vagis, no, que aquestes nostres no se faran. Comunista de fira! Ja vos has sentit, vos has sentit mig millor, que ara ja me podeu mullar. I això de propina. Nen, què fas ara? Esperdals. Teniu cap problema? Don Cristòfol, que el llibertinatge mos ha envaït. Pots signar aquí, per favor? Yes. Gràcies. Bon dia. Sant Jeroni de la Roca s'ha omplit de perduts. De poca vergonya. De viciosos i de gais. Fins i tot tenim un homosexual. Però jo som homosexual, li agradi o no? Si hi ha qualque gai en el poble que encara no hagi sortit de l'armari, que ho pot fer, que tindrà tot el suport de l'Ajuntament. Colau, vés alerta amb el que fas, eh? Que no saps del que són capaç. No funcionarà. Tota sa vida m'ha hagut d'amagar d'ella, de les seves sortides. Don Cristòfol, despertau, que la luxúria també ha entrat a l'església. Quina vergonya! Ta mare se mereix una oportunitat, Joan. Deixant que segui. I li explicam la situació. Ets aquí, desgraciat. En diplomàcia. Entendràs el code a Lourdes. Us donaré una pallissa de ca. A tu, a Nat Sifonés, a teva germana i a el desgraciat que l'ha deixada prenyada. Lourdes, espera. No podem consentir aquest casament. Eh? Casament! Colau! Colau! El Senyor va fer ploure del cel sofre i foc sobre Sodoma i Gomorra. Au. Segur que no serà tan greu. Aquest poble s'enfonsa dins la putrefacció del vici. Els 7 pecats capitals mos tenen governats. Oh, sí.
Lourdes, per favor, no facis dolls. Lourdes, on vas? Lourdes! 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 Lourdes!